La neu ja comença a estar pasta. Sí, aquí uns llavors... Ha tenir un ressol aquí. Maco, eh? No, segueix la traça que hi ha, Andreu, nota... Ja, és que està molt podrit, això. Ja pots passar, Montse. És molt posada aquesta neu, és molt... Bueno, vale. O per què no el sé, però en fotut 3 ja s'ha de seguir. Aquesta gent. No sé, per què no en tirem més cap allà, no ho sé. Ja ha passat pel pi, tu. Sí, els pi al pi. I aquí hem fet el burro per miserablement, perquè mira, aquí davant ja m'explicaràs tu. I passa tranquil·lament. Cap al aquell pi petit allà baix de tot. El petit de baix de tot hem d'anar, però al mig d'aquest collet. No, tira cap allà. Això mateix. Apa. Molt bé. Molt bé. Mira, ara es veu el negre. No, ei, més cap allà, Montse, més cap allà, no veus la traça? Sí. Sí, perquè si no hi ha pedres, ara. Vale, per sota les pedres, eh? Ja, giro. Sí. Sí, fa pendent.